Hallo, avui us explicaré la diferència entre els verbs bekommen, erhalten, kriegen und empfangen. Comencem per bekommen, erhalten und kriegen. Si parlem d'un context formal, trobem el verb erhalten. Si és informal, és el verb bekommen. I si és umgangssprachlich, per tant, la llengua que es parla al carrer, entre amics, etc., trobem el verb kriegen. Els tres verbs signifiquen el mateix i és rebre, aconseguir, obtenir o que algú ens ha donat alguna cosa. Si aquests verbs els traduïm a l'anglès, trobarem que és el verb to get. Una frase amb cadascun d'aquests verbs que acabo de dir seria, en un context molt formal, diríem, per exemple, Athleten erhalten Punkte. No? Els atletes reben, obtenen, aconsegueixen punts. En un context informal, normal, en la vida quotidiana, podríem dir die Schüler bekommen die Noten in der Schule. Els estudiants, els alumnes, reben les notes a l'escola. I en un context molt informal podríem dir ich kriege klaustrophobische Ängste, wenn die Dinge officiell werden. Alerta, sisplau, amb no confondre els verbs bekommen i werden amb els seus verbs que són falsos amics en anglès. El verb bekommen significa rebre en alemany i el verb werden significa esdevenir, arribar a ser. No? Llavors, si jo dic ich bekomme, significa rebo, aconsegueixo alguna cosa. I si dic ich werde, significa seré, esdevindré, arribaré a ser. Per tant, en una frase seríem ich bekomme ein Geschenk, rebo un regal, i ich werde die beste Malerin meiner Familie. Esdevindré, seré la millor pintora de la meva família. Llavors trobem el verb empfangen o jemanden empfangen. Com a sinònim trobem un Nomenverbverbindung que és in Empfang nehmen. Significa el mateix que en anglès amb els verbs to receive o to host. Per tant, rebre algú o alguna cosa. Per tant, donar la benvinguda, recebre algú a casa. Potser coneixeu dos substantius que provenen d'aquesta paraula, que és der Empfang. Der Empfang, en plural, amb umlaut i amb significa la recepció, per exemple, d'un hotel. O der Empfänger, en plural, es queda de la mateixa manera, significa el receptor, per exemple, d'una carta. Una frase d'exemple amb aquest verb o amb el Nomenverbverbindung seria die Verbraucherin konnte die Jacke bestellen und in Empfang nehmen o empfangen. Una altra frase d'exemple, però en el sentit de donar la benvinguda, seria der Raum kann 70 Gäste empfangen o der Raum kann 70 Gäste in Empfang nehmen. I fins aquí el vídeo d'avui. Que vagi molt bé. Adeu, adeu, adeu.